El cap de setmana del 20 i 21 de juliol arribarà la 21a edició de les 12 hores Ciutat de Banyoles, Memorial Miquel Castanyer i Dolors Formatger, organitzades pel Banyoles Slot i que compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de Banyoles. Un dels aspectes destacats d'aquesta edició és el fet que la competició banyolina tornarà a ser puntuable pel Resiscat, el Campionat de Catalunya de Resistència, després de 14 anys. Concretament, la ciutat de Banyoles acollirà la setena cita del Resiscat 2024, que fins al moment ha disputat proves a Sabadell, Barcelona, Igualada, Torredembarra, Ponts i Castellar del Vallès. El campionat consta de 8 proves de 6 hores i dues proves més especials de 12 hores. Una es va córrer mitjans de març a Igualada i la segona serà la de Banyoles. Per la 21a edició de les 12 hores Ciutat de Banyoles, Memorial Miquel Castanyer i Dolors Formatger, Banyoles Slot muntarà dos circuits de 8 carrils, el que permetrà que competeixin fins a 16 equips a la vegada a les jornades de dissabte i de diumenge. En total, doncs, seran 32 els equips que prendran part d'aquesta competició. El vencedor s'endurà 40 punts per la classificació general del campionat. El segon classificat n'obtindrà 32 i el tercer sumarà 26 punts. A més, en cada categoria s'atorga un punt extra, tant per a l'equip que fa la pole position com per a l'equip que fa la volta ràpida. Es dona el cas que aquest 2024 es compleixen 40 anys de les primeres 12 hores Ciutat de Banyoles que es van disputar a l'antiga discoteca El Cisne. Casualment, la competició d'enguany es disputarà al restaurant La Carpa, just al costat de la ja desapareguda discoteca.